El mateix regidor va presentar una moció a favor de l'autodeterminació de Catalunya. En definitiva, la moció va quedar aprovada amb 11 vots a favor, 4 en contra i una abstenció. 4 vots en contra. Queda aprovat, per tant. Aquí, el municipi, l'administració municipal, el que fa és recollir una iniciativa d'unes entitats. Ens guardarem prou de fer allò que legalment no podem fer i que així ha quedat molt ben explicat en l'informe del senyor secretari. En aixecar la sessió plenària, els membres de l'Escallot van demanar un gest de valentia al consistori. En primer lloc, voldríem demanar a l'Ajuntament que reconsiderés la seva posició i que ens ajudés a organitzar aquesta consulta. Sabem que és il·legal, però considerem que és legítim organitzar la consulta i vostès saben millor que nosaltres que els drets en aquest país s'han conquistat des de la legitimitat i no des de la legalitat. Malgrat la polèmica, Cardedeu s'ha convertit en el 32è municipi que ha votat favorablement a realitzar una consulta popular.